Hola, molt bon dia a tothom. Doncs presentem l'informe sobre la Fundació per la Universitat Oberta de Catalunya per als exercicis 2018, 19 i 20, és l'informe 27-2023. L'objecte d'aquest informe és una fiscalització limitada que inclou la fiscalització de les despeses i la revisió del compliment de legalitat bàsica en els àmbits comptable i de personal. L'anàlisi també de les polítiques de preus i les aportacions de la Generalitat de Catalunya. El període de fiscalització és el que he esmentat, del 18 al 20. La metodologia de la fiscalització és l'aplicació dels principis i normes internacionals de fiscalització del sector públic. I cal dir, com a consideració general, que aquest treball de fiscalització s'ha vist des de l'inici condicionat pel volum i la qualitat de la informació lliurada, ja seré més específica més endavant, i en concret per la limitació de la informació sobre els contractes licitats o formalitzats, cosa que ha condicionat l'abast de la fiscalització que fem de les despeses en l'àmbit de la contractació. En primer lloc, esmentar la naturalesa jurídica de l'ens fiscalitzat. La FOC, com vostès saben, és una fundació impulsada per la Generalitat de Catalunya per crear la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya. Aquesta decisió sorgeix d'una moció parlamentària i la Generalitat decideix impulsar estudis en universitats no presencials a Catalunya i aquests estudis no presencials adaptats a la realitat socioeconòmica de Catalunya i en l'àmbit de la cultura i la llengua catalana. La UOC adopta la forma jurídica de fundació, o sigui, la fundació és la promotora de la UOC, i en el moment de la seva creació, i així surt en el preàmbul de la llei, es va configurar per un buit legal que hi havia en la Llei Orgànica de Reforma Universitària, vigent llavors, pel que fa a les universitats no presencials. La FOC va ser classificada com a fundació pública, inclosa dins de l'àmbit pressupostari de la Generalitat i a tots els efectes de la normativa que la regulava. L'any 2014 es va fer un canvi en la composició del patronat i la Generalitat va deixar de ser majoritària. Va sortir de l'àmbit dels pressupostos de la Generalitat perquè el criteri únic que hi havia llavors, ara ha canviat, per formar part de l'àmbit dels pressupostos era la presència majoritària en els òrgans de govern. L'any 2017, la Generalitat va regular les fundacions del sector públic de la Generalitat. Fins llavors no estava regulada formalment per a l'àmbit de la Generalitat, però sí que se li aplicava la legislació supletòria sobre fundacions del sector públic que hi havia llavors. Però el 2017 es regula i se'n determinen dues condicions. La primera condició és que el patrimoni estigui integrat en més d'un 50% per béns o drets aportats o cedits per la Generalitat i el segon, que hi hagi majoria absoluta dels drets de vot en el patronat. La FOC, en els exercicis fiscalitzats, s'havia de considerar una fundació del sector públic perquè reunia les condicions que feien que, tot i aquesta participació minoritària en els òrgans de govern, pel criteri de patrimoni net, el més del 50% estava aportat per la Generalitat. Però aquest criteri de majoria en el patrimoni es complementa també amb altres criteris que fan que la seva naturalesa, de forma indiscutible, sigui pública. Quins són aquests criteris? Un dels criteris que té un pes considerable és l'aplicació dels preus públics de la matrícula per a la prestació dels serveis acadèmics. Els preus públics de la UOC estan determinats en un decret del govern. El control parlamentari de les activitats de la FOC, segons la seva llei de creació, el control financer sota la direcció de la intervenció general, la ratificació per part del govern del nomenament i cessament del rector, el fet, que això són modificacions normatives que s'han anat introduint al llarg dels anys, el fet que si el rector de la UOC és personal funcionari, aquest queda en una situació de serveis especials, cosa que només podria passar si està en l'àmbit del sector públic.
El professor de les universitats públiques pot fer funcions de tutoria a la UOC, cosa que no passa amb altres universitats. Això també són normatives posteriors. Una normativa relativament recent és que la UOC podrà fer servir la figura contractual de professor associat, que és una figura només prevista per les universitats públiques. Segons els estatuts de la Fundació, en cas de dissolució, tots els actius i passius de la UOC han de passar a la Generalitat. D'altra banda, també la UOC forma part de la Junta Permanent del Consell Interuniversitari, també juntament amb les altres 7 universitats públiques. Per tant, per nosaltres no hi ha dubte amb la naturalesa pública d'aquesta entitat. Quines implicacions té? El fet que la FOC sigui una fundació del sector públic implica que hauria d'haver aplicat la normativa de la Generalitat per les fundacions públiques en matèria de transparència, de règim pressupostari, de règim comptable, econòmico-financer, de control, contractació, patrimoni personal. En el període que hem fiscalitzat, la FOC va actuar com si fos una fundació privada i no va aplicar la normativa que li corresponia. La fiscalització, per tant, s'ha fet tenint en compte la normativa pròpia que va aplicar la FOC en aquests àmbits de despeses en general, i el que hem fet nosaltres és mirar què és el que han aplicat i què els correspondria aplicar en tant que fundació del sector públic. Fem una panoràmica de quina és l'activitat de la FOC i de la UOC i quines són les principals xifres. L'activitat fonamental és aquesta educació superior i vetllar per un correcte funcionament de la universitat. Les activitats són les pròpies d'una universitat i, a més, en aquest cas específic, la incorporació de la llengua catalana en tots els àmbits de coneixement. L'estructura orgànica de la Fundació, com veuen vostès en aquest esquema, hi ha coincidència d'òrgans entre el que és la Fundació promotora de la universitat i la universitat. En concret, el Patronat i la Comissió Permanent són òrgans que comparteixen i el director general o gerent també és la mateixa figura. Després hi ha òrgans propis de la Fundació, com la presidència del Patronat, o de la universitat, com el Consell de Govern, Consell de Direcció, rector, etc. Tot el que són els òrgans de govern de la FOC es regeixen pels estatuts i tot el que són els òrgans de govern de la universitat es regeixen per les normes d'organització i funcionament. Les xifres clau en el curs 2021, que és el darrer que fiscalitzem, tenia 87.500 alumnes, la majoria, 80,76, amb titulacions oficials, entre graus i màsters i doctorats, i un 19,24% amb titulacions pròpies, ja sigui màsters, postgraus, o també tenen cursos d'idiomes, pots matricular-te d'assignatures sueltes, formació professional, etc. Aquí veuen vostès les grans xifres. Si mirem la distribució percentual dels alumnes per lloc de residència, el 59,4% són alumnes matriculats residents a Catalunya, mentre que el 32,9% és de la resta de l'Estat i el 7,6% de la resta del món. Pel que fa al pes de la llengua catalana en els estudis oficials, si mirem els alumnes matriculats de nou ingrés o els titulats, veurem que, per exemple, en els alumnes matriculats el pes, diguéssim, de la llengua catalana ha anat disminuint, en els estudis oficials parlem, ha anat disminuint fins que en el curs 2021 representa el 42,8% del total. I pel que fa als alumnes de nou ingrés ja és un 32,7%. El de titulats és una mica més alt perquè són els titulats matriculats en cursos anteriors. Pel que fa a les dades de personal i econòmiques, el personal de la FOC ja sortirà més endavant. Bàsicament és professorat propi i personals col·laboradors i tutors.
El personal propi responsables de les assignatures, són els que dissenyen l'assignatura, asseguren la qualitat i fan un control, doncs són 319 persones entre plantilla estructural i una petita part, doncs, una plantilla vinculada a projectes, i els persones col·laboradors i tutors doncs són 6.043 col·laboradors, dels quals 967 són col·laboradors tutors que procedeixen d'universitats. Les dades econòmiques, els ingressos per matrícula representaven 87 milions, altres ingressos per altres conceptes 26,8 i les transferències de la Generalitat en aquest any 20, 31,2 milions. Van tenir un resultat positiu, un resultat d'explotació positiu de 4 milions. I el nombre mitjà de treballadors l'any 2020 va ser 1.194. Quina és la tasca que fem de fiscalització? Doncs, com hem dit al principi, fiscalitzem les despeses. Les despeses les podem agrupar a grans grups entre despeses de personal, despeses de consultoria i tutoria i altres despeses. Com veuen vostès, les despeses de personal i consultoria i tutoria, que són bàsicament les despeses de recursos humans que presten aquest servei acadèmic, doncs l'any 2020 era un 65,8% del total. Què hem fet? Doncs pel que fa a les despeses de personal, hem analitzat el marc regulador de les retribucions de la FOC, que estava aplicant la FOC, hem fet una anàlisi comparatiu de l'evolució de la nòmina i hem analitzat diferents conceptes de la nòmina de l'any 2020. Pel que fa a les despeses de consultors i tutors, doncs hem analitzat també l'evolució i aquests col·laboradors i tutors amb quins estudis estaven i per quins conceptes, i hem mirat els pagaments per perceptor i per concepte. I pel que fa a la resta de despeses, el que hem mirat, hem revisat, ja esmentaré específicament, ho esmento ara, que ens hem trobat que no hem pogut analitzar la contractació tal com si haguessin aplicat la llei de contractes en tota la seva extensió, perquè la informació no permetia conciliar tots els documents de contractació amb la comptabilitat, perquè no treballen amb un expedient de contractació. I llavors el que hem fet és revisar tot el circuit de compres i gestió de les despeses, anàlisi de les factures i anàlisi dels proveïdors, com vostès tenen en l'informe. Aquí tenim assenyalat un dels temes que després surt en les observacions, que és el tema de la delegació de competències i atorgaments de poder, sobretot en temes de despeses de personal, perquè és un dels temes quantitativament més important, però no l'únic. Hi ha una sèrie de delegacions de competències i atorgaments de poder que fan que al final, per aquesta cascada de delegacions i poders, la figura del director gerent estigui concentrada moltes de les decisions de la FOC. Pel que fa a la política de preus i l'aportació de la Generalitat, ja els han dit que un dels temes cabdals que fa que evidentment hi hagi un component públic indiscutible és que els preus dels serveis acadèmics estan fixats en el decret de preus que fa el govern. I aquests preus a qui apliquen? Doncs aquests preus apliquen el que s'anomena el campus principal. Ja han vist vostès que a la FOC es poden matricular per estudis oficials, homologats, o per estudis no oficials. I es poden matricular persones de l'àmbit de la Unió Europea o persones de la resta del món. Llavors, les condicions no són les mateixes i els preus no són els mateixos. El decret de preus el que fixa són els preus per als serveis acadèmics dels estudis oficials de tots aquells alumnes que formin part de la Unió Europea o que tinguin conveni.
Llavors, en aquest s'aplica aquest decret de preus. Per tota la resta d'alumnes, els preus els fixa la universitat. Llavors, per tant, aquest campus principal serà important perquè la subvenció que fa, l'aportació econòmica que fa la Generalitat, doncs està vinculada a aquest campus principal. La resta es diu campus global, que és tota la resta, tots els estudis no oficials, graus, màsters, postgraus, etc. I estudis oficials, però per a alumnes de la resta del món. Què més? Després, el patronat pot fixar preus per altres conceptes que no siguin els serveis acadèmics, com serveis de suport a l'aprenentatge o material didàctic, etc. Tot això són preus que pot fixar. Si mirem el percentatge de despesa per campus, veurem que un 86,55% és despesa vinculada a aquest campus principal. L'aportació de la Generalitat de Catalunya a la FOC també ha anat revestint diferents formes de com es fa aquesta aportació. De l'any 98 al 2000, l'aportació es feia vehiculada a través d'un contracte programa. Aquest contracte programa assenyalava drets i obligacions de les parts i fixava una sèrie d'objectius que havia de tenir en compte la universitat per poder tenir aquesta aportació. Aquest contracte programa va anar seguint, després hi havia el 2001-2004, que es va prorrogar en el 2005, després el 2006 al 2009, etc. Aquests compromisos, aquests criteris de finançament anaven vinculats al nombre de crèdits matriculats, als nous estudis, al desplegament territorial de centres de suport, etc. Cada any es podien anar fixant els objectius. L'últim contracte programa va ser el que finalitza el 2014. Ja els he assenyalat que el 2014 va haver-hi un canvi en la composició dels òrgans de govern i la Generalitat va passar a estar en minoria en el patronat. A partir de llavors, la configuració de l'aportació va ser en forma de conveni-programa. Per què aquesta diferència entre contracte programa i conveni-programa? Contracte programa s'utilitzava per les entitats en què finançava la Generalitat dintre del seu àmbit pressupostari. Com el 2004 surt d'aquest àmbit pressupostari per aquest canvi de composició del govern, es va interpretar que l'aportació era una subvenció i s'havia de vehicular per un conveni-programa. Però, en definitiva, l'estructura és la mateixa, hi ha una sèrie d'objectius a complir i unes aportacions vinculades a aquests objectius. Però a partir de l'any 18 ja no hi ha més conveni-programa i hi ha aportacions nominatives. Què vol dir nominatives? Que apareixen especificades en el pressupost de la Generalitat amb noms i cognoms, però són anuals. I des del 2019 fins al moment present, aquestes subvencions són anuals. Quina és la principal qüestió? És que ja no hi ha una vinculació a uns objectius concrets. És una, diguéssim, subvenció de funcionament, hi ha una resolució per atorgament de la subvenció i sí que hi ha, evidentment, uns requisits, ha d'haver-hi una memòria explicativa que es fa amb aquesta subvenció, etc. Un dels requisits, precisament, és que el compte de resultats es desglossi entre el campus principal i el campus global. Hi ha d'haver-hi una auditoria específica que digui que aquesta divisió està ben feta. Transferències rebudes, l'any 2020 es van rebre 31,3 milions. Per quins conceptes? Per finançament de les despeses corrents, per la compensació de l'exempció de preus. En el decret de preus també hi ha una sèrie d'exempcions o bonificacions i es compensa a la universitat per aquestes exempcions. També van rebre ajuts Covid, com les altres universitats públiques, i a més, amb concepte d'inversions, també 4,6 milions.
De tot el treball de la fiscalització, fem un resum de les observacions més destacades. El primer punt ja l'he comentat, doncs aquesta dificultat en obtenir les dades i el calendari amb què aquestes dades es anaven obtenint. En el cas concret, per exemple, del campus principal i campus global, vam demanar als alumnes distingits per campus i no ens els van arribar a donar en cap moment. Els vam demanar fins a 5 vegades i no vam poder obtenir aquesta informació. La FOC no va aplicar la normativa que li correspondria com a fundació pública de la Generalitat. Aquests acords de delegació de competències i atorgaments de poder fan que hi hagi una concentració de poder de decisions en poques mans i això és un risc per la governança de qualsevol organització, però aquesta en particular. Hi ha altres qüestions com per exemple, és un tema que també es destaca en l'informe, va haver-hi un canvi en els estatuts en el que el rector, que estava escollit per 7 anys, es podia prorrogar per 3 anys més. Aquest acord dels estatuts va ser aprovat, però també havia d'implicar un canvi en les normes d'organització i funcionament, que així es va recollir, però que havia de ser ratificat per al govern i no va ser ratificat pel govern i a hores d'ara no està ratificat. El marc jurídic propi del personal era, des del nostre punt de vista, complex i poc transparent, en el sentit que es prenien molts acords al marge del conveni col·lectiu i no s'havien incorporat al conveni col·lectiu, i això és una de les qüestions que apuntem que s'hauria de fer. Les revisions salarials del rector i del director general van ser aprovades per la Comissió Permanent del Patronat i van superar els límits de les lleis de pressupostos, però a més, en el cas del rector, des del nostre punt de vista, era necessària la ratificació del govern, perquè el govern és qui fixa la primera retribució i, per tant, les modificacions haurien d'estar ratificades pel govern. El director general tenia un contracte laboral ordinari, quan hauria de tenir un contracte d'alta direcció i més a la vista de la concentració de poder en la presa de decisions, també és indiscutible. Hi ha temes que no hem pogut abordar, com els que ja els he comentat, però entre d'altres també les operacions entre les entitats del grup, els preus de transferència entre les entitats del grup tampoc s'han pogut documentar i, per tant, no hem pogut pronunciar-nos sobre aquest tema. La FOC té diverses entitats, això també ho veuen vostès en l'informe, que hi ha un quadre, diverses entitats en les que hi participa de forma majoritària i hi ha operacions entre elles. Pel que fa a tots els circuits de facturació, preus de licitació, fem diverses observacions, diverses, des del punt de vista que en molts contractes no s'ha pogut determinar com s'ha arribat en el preu de licitació, en altres casos les factures és un import global, no està desglossat ni pels conceptes ni pel preu unitari, etc. D'altra banda, també s'observa una elevada concentració de proveïdors. Això pot redundar, hipotèticament, perquè no sabem, però pot redundar en que els preus finals de contractació haguessin pogut ser més favorables si hi hagués hagut més competència. I, finalment, aquestes aportacions de la Generalitat, que des del 2019 es fan sense vincular-les a la consecució d'objectius. I aquesta informació sobre els alumnes per campus, que nosaltres considerem que és rellevant perquè l'aportació de la Generalitat es fixa en l'aportació per al campus principal, i si no sabem... si no es poden determinar els alumnes, difícilment es pot determinar l'aportació que correspon. Quines recomanacions fem? En primer lloc, el govern hauria d'adscriure formalment la FOC al departament competent en matèria d'universitats com a fundació del sector públic, tot i que l'adscripció és un requeriment formal.
Per nosaltres està clar que és una fundació del sector públic i l'adscripció només és un tema formal, però caldria fer-lo. El legislador ja va pensar en aquesta possibilitat perquè en la disposició addicional 15a de la Llei 9/2022 de la ciència ja va preveure un article que diu que si la FUOC és considerada fundació del sector públic, doncs se li han d'aplicar el règim especial i excepcions dels centres cerca, que figuren en aquesta mateixa llei de la ciència. Per tant, el legislador suposo que pot adoptar diferents solucions, però aquesta és la que està fins ara aprovada per aquest Parlament. Seria convenient establir un marc de finançament plurianual que tornés a incloure objectius i indicadors que poguessin vincular el finançament amb l'assoliment d'aquests objectius. S'hauria de revisar aquest règim de delegacions i competències i atorgaments de poder per evitar aquesta concentració de competències que suposa un risc. I també seria convenient que la FOC analitzés els contractes amb els seus principals proveïdors i estudiés la manera de promoure la màxima concurrència per obtenir la màxima relació de qualitat-preu en la seva contractació. Fins aquí el meu resum d'aquest informe i estic a la seva disposició.